Migues, cansalada a la brasa o calderet a l'estil tradicional extremeny han estat algun dels ingredients que s'han pogut degustar durant la tradicional festa de la matança del porc que s'ha celebrat durant aquest cap de setmana al campanar de Canovelles. L'amenaça constant de pluja del cap de setmana no ha espatllat els plans de l'Hogar Extremeño i finalment la trobada s'ha pogut celebrar amb normalitat al recinte del campanar i amb l'ajuda d'unes carpes instal·lades a la part exterior del recinte. Porten molts anys, fan una bona feina a l'Hogar Extremeño com moltes entitats que tenim a Canovelles i això és un granet de sorra perquè la nostra comunitat, o sigui, estem on estem a Canovelles gràcies a aquest moviment associatiu. Durant la festa s'han arribat a consumir més de 150 kg de carn que s'han repartit entre els gairebé 200 assistents a la celebració. El que passa que hem tingut, per circumstàncies del temps, de fer una variació bastant important, perquè era una festa que sempre es feia al camp, al bosc de Calatona, i com hem dit, el tema del temps com està últimament, ens ha tocat fer-ho una mica, una improvisació, un plan B, i fer-ho aquí al campanar de Canovelles. I és una festa gairebé gastronòmica dedicada a tot el porc, i farem diversos plats, de carn a la brasa, caldereta de porc, filets, tot el que és tema de porc i tota la brasa i tot això. La matança del porc suposa una festa tradicional arrelada ja al municipi, un monogràfic gastronòmic dedicat a aquest animal que enriqueix i posa en valor la cultura, les tradicions i el folklore d'aquesta comunitat.